La construcció de l'edifici del Liceu, la Casa Girona actua com a constructora i com a financera. Aquest teatre que ha fet la burgesia, si un passeja per les Rambles, per la façana no se'n desprèn que allí hi hagi un gran teatre i tan sumptuós, no? Aquesta burgesia, en el cas del Girona, es confirma, en general és discreta, no té cap necessitat d'exhibir el luxe. Las principales lunetas del patio tendrán la forma de ricos sillones bien adornados y elegantes. En las demás lunetas y asientos de patio, gradas y cazuela habrá también comodidad y anchura, y en diversos puntos del edificio se pondrán retretes inodoros a la inglesa. Anglaterra és on s'emmiralla la classe comercial catalana. Vol demostrar que ells potser no tenen el rang nobiliari de la noblesa i no tenen allò de la sang, però que tenen una curiositat per l'aprenentatge. Hi ha un moviment molt favorable a aquesta il·lustració. Volen realment convertir-se en una nova classe i això es veu en les institucions que creen.